M'agradaria donar veu a totes aquelles mares amb fills de necessitats especials, que són moltes i de vegades ens és complicat fer-nos visibles. Mares valentes i lluitadores que la vida ens ha posat en una tessitura més delicada, diferent a la maternitat que contemplàvem quan vam decidir tindre un fill. Jo vaig ser mare el 2013, una decisió pensada, buscada i desitjada. I va néixer Lluc, un nen preciós, amb una evolució completament normal fins als 20 mesos. D'alguna manera havia idealitzat el fill que tindria, l'escola on aniria, les activitats extraescolars que m'agradaria que fes, què estudiaria, en definitiva, il·lusions que com moltes altres mares projectem sobre els nostres fills. Com he dit abans, fins als 20 mesos, als 20 mesos vaig adonar-me que alguna cosa li passava, que alguna cosa no anava bé. Va deixar de mirar-me els ulls, de parlar, d'atendre'm quan el cridava i a la vegada feia moviments repetitius i serolls estranys. Després de moltes nits sense dormir, de diferents visites a especialistes, ens van comunicar que el Lluc era TEA, en un grau moderat alt. Crec que mai havia sentit una tristesa més desoladora, una tristesa tan profunda. El món em va caure a sobre. Em van explicar que el Lluc tota la vida viurà així, amb aquesta condició, perquè no és una malaltia, per tant no té cura. És una manera de ser, una manera de veure el món totalment diferent a la nostra, que no sabia si sabria entendre i acceptar. Aquell dia va començar una nova vida, una nova maternitat, una nova manera de veure el món, que avui fins i tot us podria dir que millor i d'una manera més generosa. Perquè ser mare d'un nen amb necessitats especials és molt dur, però m'ha canviat en moltes coses, i algunes a millor. Soc una persona més tolerant, jutjo menys, tinc una paciència infinita. Cada avenç, per petit que sigui, és la meva major alegria. Visc el present dia a dia i poc a poc. Tot i que avui és el dia de la mare, em permetreu que inclogui el meu marit, que al costat d'una mare és molt important un bon pare, el millor pare del món, i que m'ha cuidat i acompanyat sempre perquè pugui afrontar les dificultats, els moments de tristesa i d'alegria, i gaudir la vida amb el nostre àngel. Lluito cada dia perquè el Lluc sigui feliç, perquè evolucioni i en un futur pugui viure una vida el major autònoma possible. Hem combinat l'escola ordinària amb l'escola especial, canviat el futbol o l'anglès per les llargues hores de teràpia. Però mai deixaré de lluitar per ser la millor mare del meu fill, perquè senti tan orgullós de mi com jo d'ell. Ànims amb totes les mares de fills amb necessitats especials. No ens podem rendir ni cansar mai de lluitar pels nostres fills, pels nostres prínceps especials que la vida ens ha regalat. Vull donar moltes gràcies a nom de l'associació TEA Garrotxa al CIT, organisme sense ànim de lucre, per la invitació a aquest acte i per la donació de l'euro solidari del dinar de carnaval d'enguany. I per acabar, si em permetreu, llegiré un escrit que vaig fer el Dia Internacional de l'Autisme. Lluc, vida meua, vas néixer i vas omplir les nostres vides de pau, amor i felicitat. Creixies i les emplenaves de somriures, gestos, paraules, mirades. I sense saber com, tot va canviar. Vas marxar, amor meu. Diuen que al teu món, rodejat d'un mur invisible, que ni els meus petons, la meva força ni el meu amor van poder trencar. Va arribar el mirar sense veure, el estar sense estar, el cridava i no em senties. I vaig decidir anar al teu món per trobar-te. M'esforço i em formo cada dia per entendre't. I aquí estic, respectant els teus jocs, els teus rituals, el teu silenci. M'has ensenyat tantes coses, amor meu. Nosaltres hem creat el nostre nou món, amb pictogrames, cançons, jocs i rituals que només tu i jo entenem. Ets la meva raó de viure, de tirar endavant, de lluitar i de guanyar tots els obstacles perquè tu mereixes tot i ho aconseguirem tot per tu. Moltes gràcies a tothom i felicitats a totes les mares.